Ens han explicat que els minuts que llegim i les hores que llegim compten en uns diners perquè vagin a l'hospital clínic per investigar sobre el càncer. Cada llibre que llegim, doncs, ens donen com un punt i poses el nom i els anys i quin llibre t'has llegit i molta informació i després això ho dones a una organització. Quan vam explicar el projecte, hi ha aquesta part de solidaritat i d'ajudar amb una cosa que no és material, amb una cosa que és el seu esforç a llegir. I va ser impressionant, o sigui, els nens en silenci, llegint tots junts. És divertit perquè és divertit llegir. I veus històries boniques, d'aventures, de pirates. Ells veuen per ells mateixos la importància de col·laborar en un projecte important. I llavors no estan trobant molts medicaments perquè no tenen prou diners, llavors nosaltres llegim a canvi que ells donin diners per investigar-ho del càncer. Va fer connectar molt amb casos, no? Amb casos que havien tingut. Em sembla molt bé perquè potser algun dia pot arribar a curar les persones que tenen càncer. Em sembla molt original, ens va semblar molt bonic, no? Per això enseguida ens hem mobilitzat.